Barcelona s'ha aixecat avui amb les restes amuntegades de la neu que va deixar ahir el temporal. Aquesta era la imatge a primera hora dels carrers de la part alta de la capital catalana. La neu ha obligat a tallar les carreteres de Vallvidrera i la rebassada, però el pitjor ha estat per als qui avui han intentat creuar la frontera per la Jonquera. La P7 ha arribat a acumular fins a 50 quilòmetres de retencions. Els conductors indignats. Només vull dir que això ens sembla una autèntica vergonya. Que és increïble com no estem preparats per una cosa com aquesta. ¿Qué esperamos a que nieve para empezar a pensar en echar sal? En Polònia, en Navidad, a 20 grados bajo cero y la circulación no se paraba. Els Mossos d'Esquadra ja han descartat que la mort d'un home de 45 anys, que avui s'ha trobat atrapat dins el seu cotxe a un camí de la localitat barcelonina de Tordera, hagi estat per culpa del temporal. FECS Endesa i Red Elèctrica esperen poder tornar el subministrament a partir d'aquesta nit als prop de 220.000 abonats catalans que ahir es quedaran sense llum a causa del temporal. A la resta de la península, però, la situació tampoc ha estat millor. Només a les carreteres de Jaén s'han registrat més d'una vintena d'incidències.